tenen un paper molt important a l'hora de fer d'altaveu i difondre l'immensitat d'oportunitats que ofereix el mar per als esports nàutics. I arran de la Copa Amèrica Barcelona 2024, el diari El Periódico ha creat Blau, el nou suplement centrat a seguir tots els detalls de l'emocionant competició, així com les novetats dels esports marítims en general. Ens ho va explicar el director del diari i una periodista que aquest any ha fet una immersió profunda en la Copa Amèrica i en el llegat que deixarà a la ciutat i a tot Catalunya. Un fort aplaudiment per Albert Sáez, director del Periódico, i Cristina Huesa, periodista del Periódico. Molt bé, doncs bona tarda i moltes gràcies per acompanyar-nos. El Periódico, com sabeu la major part de vosaltres, és un diari de Barcelona, molt de Barcelona, des dels seus inicis, i continuem sent i aspirant a ser el gran diari de la ciutat. Per aquest motiu, sempre que passa alguna cosa a Barcelona, al Periódico ens fem una pregunta de i nosaltres què podem fer? Ho vam fer en el seu moment, quan vam néixer fa 45 anys, quan aquest país intentava construir un règim democràtic. Ho vam fer, sense cap mena de dubte, als Jocs del 92, ho vam fer al Fòrum de les Cultures, i sempre que Barcelona ha posat en marxa un projecte, nosaltres ens hem preguntat què podem fer. I quan l'Aurora ens va venir a explicar el projecte de la Copa Amèrica, de seguida ens vam posar a pensar què podíem fer. I, òbviament, el que nosaltres sabem fer és informació. Existim per això. I el que fem en Blau és una plataforma d'informació sobre la Copa Amèrica, sobre tot el que representa aquest esdeveniment per la ciutat, que a vegades hi ha una part dels profans, com jo mateix, que ens ha costat entendre-ho, però gràcies a l'Aurora, al Jamis i altra gent anem a poc entenent la magnitud de l'impacte d'aquest esdeveniment. Ens interessa també explicar tot el que passa a la pròpia Copa Amèrica, que finalment és una competició esportiva, amb les seves regles, amb les seves rivalitats, amb les seves tècniques, amb la seva competició, i per tant, com a tal, té un atractiu informatiu. I després ens hem plantejat també Blau com una oportunitat d'obrir camí per fer també una plataforma a l'entorn d'això que anomenem l'economia blava i tot el que es pot desenvolupar a partir del mar i de l'esport, però no només de l'esport, també de la indústria, de l'economia, etc. I això és Blau, és una plataforma d'informació, feta per periodistes com la Cristina o la Glòria Castellà, més tot l'equip del Periódico i dels 27 diaris de premsa ibèrica, que a més som diaris la major part marítims. Dels 27 diaris que té premsa ibèrica, la major part estem a la costa, des de Màlaga fins a Girona i des de Vigo fins a Astúries. Per tant, coneixem molt bé l'economia blava, la tradicional, la que es transforma, i tot això ho volem empaquetar, ho volem ensenyar, ho volem mostrar i posar-ho també al servei de la comunitat de la Copa Amèrica, que al final sou una comunitat, i al servei també de la ciutat de Barcelona i també que la gent, això sempre que hem parlat amb els amics de l'organització de Copa Amèrica, que la gent entengui, estimi i valori el que s'està fent. I això és Blau, és periodisme, que al final és donar notícies que interessin a la gent. A vegades ens fem moltes elucubracions sobre què és el periodisme i per què ha d'existir, és explicar coses que interessin a la gent. I la Copa Amèrica genera molta informació que interessa a la gent i el que fem és explicar-la a través d'aquesta plataforma, que té un format fonamentalment digital, però que també té, quan cal, un format en paper, que té un format en el Periódico de Catalunya, però que també té una presència en els 27 diaris del grup Premsa Ibèrica. I al capdavant d'això hem posat
una persona que en pocs mesos ja s'ha convertit en una experta en la Copa Amèrica. Abans ja ho era amb altres coses, amb infraestructures, amb informació municipal, ha fet moltes coses al llarg de la seva trajectòria, però ara li hem demanat que tot aquest coneixement el concentri durant aquest any a la Copa Amèrica, que és la Cristina Buesa, que és la que us explicarà el producte que fem a Blau. Perfecte. Gràcies, Albert. Gràcies a tots per acompanyar-nos avui aquí. Estem molt contents, molt il·lusionats, perquè estem envoltats d'amics. Thank you so much for being here, because I know your Catalan is not very good, but my English, is not. But our America's Cup friends is a very support, very strong for us. Thank you for being here too. Què és el que volem? M'he saltat ja la primera. Al cap i a la fi és una mica el que us explicava l'Albert. Nosaltres ens vam enamorar de la Copa Amèrica de vela, va ser la Guspira que ens va fer entendre aquest concepte d'economia blava. Nosaltres en parlàvem, de fet, al diari des de feia temps. Per nosaltres economia blava és un dels motors d'aquest país, i la Copa Amèrica ens va fer veure que necessitàvem arribar a tots els racons i contribuir a aquest llegat, que no només quedés una cosa que hem explicat tots aquest matí també a les trobades que hem anat fent en aquest espai, que no quedi només com un esdeveniment i prou, sinó que vagi molt més enllà. Nosaltres des de Blau el que intentarem és precisament això. Aquests són una mica els conceptes de com ho farem, què és Blau i què és el que volem parlar, explicar-vos, parlar d'aquesta indústria, parlar d'innovació, parlar de sostenibilitat. Si ens fixem des d'aquí, jo l'he vist abans, veuríem el Boat Zero, que és el vaixell d'hidrogen verd que serà el vaixell d'acompanyament de la Copa Amèrica. Primer serà d'Emirates, però tindrem fins a 10 vaixells d'aquesta mena. Jo crec que hi ha tot un desenvolupament d'una indústria, una innovació, una sèrie de valors que nosaltres, al diari, nosaltres al periòdico, ens hem sentit absolutament i perfectament còmplices i acompanyats i acompanyadors. De quines coses? 3 P's, que és estrany que el meu director no ho hagi dit abans que jo, per tant m'ho ha deixat a mi. Nosaltres parlem de 3 P's sempre al periòdico: de persones, de progrés Planeta. i de planeta. Gràcies. Veus? Volia parlar primer de planeta perquè parlava de sostenibilitat, per això ho havia lligat. D'aquestes 3 P's, el planeta. Per nosaltres el planeta, ja ho sabeu, a Copa Amèrica i Economia Blava, la innovació i la sostenibilitat és un dels trets diferencials per nosaltres al periòdico. Nosaltres volem parlar d'això. Volem parlar de les persones, és que si no, no tindria gràcia la cosa. O sigui, hem vingut aquí a parlar de Copa Amèrica de vela i a parlar d'economia blava perquè això és el dia a dia de tots nosaltres. Té a veure amb els equips humans que formen els equips. Avui tenim com a mínim un parell d'equips que ens acompanyen i que estem explicant les seves històries del dia a dia, que fa més d'un any que estan amb nosaltres, que s'han fet nostres a la ciutat i que expliquem tots els seus ets i uts en la competició, però també en la seva vida diària. Volem explicar-vos això, les infraestructures, tot el que té a veure amb el Port Vell i amb aquesta transformació de la ciutat i d'aquesta Barcelona que és tan periòdico. I progrés, una mica el mateix, de planeta i persones. Si no tenim aquest progrés, no podem tirar endavant. Nosaltres des de Blau el que volem és recollir tot plegat i ens agrada que precisament Copa Amèrica i l'esdeveniment que tindrem l'any que ve aquí a Barcelona ens acompanyi i nosaltres poder seguir amb aquesta mateixa filosofia. No em vull oblidar, òbviament, dels 3 formats en els que nosaltres ho desenvoluparem, tant en el diari digital, des de fa uns mesos ja estem publicant continguts en el periòdico, també, evidentment, les edicions en paper. Vam estar molt contents de fer una primera edició a Vilanova en paper i qui ho sap si en tornarem a fer, perquè al final a alguns, no a tots, els agrada el romanticisme de tocar, ja ho veurem. Això no ens amoïna. El que sí que volem és no deixar de parlar-ne de tots aquests conceptes que per nosaltres són tots i són molt i molt importants. Aquesta és una altra idea
el director, que l'Albert us ha comentat. Per nosaltres és també importantíssim això, parlar de Barcelona, de Catalunya, d'Espanya i que ens serveixi d'aparador. Aquest matí, precisament, el president del Saló Nàutic deia que serem Barcelona amb la Copa Amèrica aparador de tot l'Estat. I nosaltres oferim també aquest magnífic aparador em sembla que no surten tots, però són 27 capçaleres. És una fortalesa i una potència que jo crec que és incontestable i que estem feliços de poder-ho tirar endavant. Diria que no em deixo res, només això, demanar a tots els amics i amigues, a tots els partners, a tots els que esteu avui aquí i a tots els que ens sentireu o sabreu de blau, que ens acompanyeu en aquest viatge, que jo crec que serà un viatge apassionant, que ens queda un any, que ja portem uns quants mesos i que encara ens queda un any d'explosió, que ens donarà molta feina, però que ens agrada la feina, que no ens importa i que segur que Barcelona i tots plegats, el periòdico, la Copa Amèrica i l'economia blava triomfaran. Gràcies. Molt bé. Mm-hmm.